Hola, bona tarda a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per continuar amb nosaltres en el programa de Cercle d'Actualitat. El programa d'avui abordem un tema bastant especial perquè és la reforma sanitària i les seves retallades, com està el sistema sanitari actual. Per parlar d'aquest tema tinc 3 convidades d'excepció, que és la senyora, començaré per tu, que et tinc a la meva esquerra, la senyora Mercè Torres, gerent de CRIL, que és Centre de Rehabilitació i Llenguatge. Moltíssimes gràcies per estar aquí. La doctora Mario Isa González, directora general del Transports Sanitaris de Catalunya. Moltes gràcies per venir a la tertúlia. Gràcies a vosaltres. I la senyora Gemma González, directora de Policlínic General de Castelldefels i especialitats pediàtriques de García i Pagán. Moltíssimes gràcies, Gemma, per estar aquí. El tema d'avui, com ja sabeu, és peliagut perquè els últims anys s'han estat fent diferents reformes i aquesta última reforma que s'ha fet a tota Espanya i també aquí a Catalunya amb el copagament ha aixecat moltes ampolles. La pregunta és necessària una reforma sanitària? S'està portant adequadament? Volem semblar-nos a altres països europeus? No només amb aquesta reforma, sinó també abordarem les retallades que han hagut al sistema sanitari públic, els sous als professionals, tancaments d'hospitals, de llits, d'alguns CAPs. Això vol dir que el sistema sanitari públic estava massa hipertrofiat o tenim una administració massa hipertrofiada? És un model sostenible? Bé, intentarem parlar d'aquest tema durant l'estona que tenim. Cap a on anem i, millor dit, com es podria gestionar tot això? Com ho veu vosaltres des de la vostra perspectiva empresarial? Com dones empresàries, hem estirat molt de la màniga del nostre sistema sanitari? Tots hem estirat. O sigui, tots també em refereixo als usuaris, perquè també n'hi ha gent que s'ha queixat de que n'hi havia massa receptes, que receptaven masses coses que no eren necessàries, o molts metges donaven la baixa sense donar importància. Què opineu? Com es podria fer un model més sostenible? Com ho veieu vosaltres en això? Perquè, a veure, la Generalitat, des que va imposar el cobrament de l'euro per recepta, ja porta, si em permeteu, 20 milions en 2 mesos recaptats. Clar, això vol dir que potser no estem pagant els suficients impostos per mantenir tot aquest model que nosaltres volem tenir, que estàvem acostumats a tenir. Qui vol obrir tot això que he posat damunt de la taula? Jo crec que tenim un dels sistemes sanitaris més bons arreu del món. És un sistema sanitari molt potent, on és evident que tot ho hem atès, que ho hem hipertrofiat, a més, és cert, que a més també és veritat que la conscienciació del pacient no ha sigut exactament molt bona. Vull dir que moltes vegades s'ha fet un excés d'assistència als serveis sanitaris per coses banals que potser no feia falta. És veritat que tenim dels millors sistemes sanitaris, però també és veritat que no hem sigut conscients de que el teníem, i ara que estem en un moment difícil ens estem donant compte de que estem a punt no de perdre, però potser sí de que canviï, i això sí que ens està provocant uns certs problemes. Però clar, un sistema sanitari com el nostre, hipertrofiat en quant a centres sanitaris, en quant a centres hospitalaris, en quant a atenció excessiva, en quant a un número molt superior de professionals sanitaris, a vegades amb gestió més que amb atenció, doncs sí que és veritat que porta repercussions importants amb el sistema sanitari del país. Clar, és que tots volem un sistema sanitari
públic i tenir que tingui uns requisits adequats. I pots dir, com un país europeu, però clar, també als països europeus es paguen més impostos que aquí. Però clar, ara dir a la gent que pagui més impostos, clar, en aquest moment de crisi que no n'hi ha producció, clar, com es pot manegar tot això, no? O sigui, com veieu que es podria solucionar? Jo penso que, com sempre s'han manejat les coses en una situació adversa, amb racionalització. A veure, nosaltres hem de racionalitzar, evidentment, quan és la situació objectiva i real del país, cap a on anem, i veritablement quines són les possibilitats que tenim reals d'assolir una sanitat universal. No és cert que a Europa hi hagi una sanitat universal, això no és cert. A Espanya, de fet, a Catalunya, si hem de ser més concrets, sí que hi ha una sanitat universal. En molts països, per no dir a la majoria, aquesta cartera de serveis que l'usuari estranger té fora en el seu propi país fa que moltes vegades vinguin aquí a Espanya a fruir precisament d'aquest tipus de qualitat sanitària. És més, dins de la pròpia Espanya, nosaltres com Catalunya hem vist que hi ha hagut molta gent que ha vingut aquí precisament a fruir de la qualitat de la sanitat catalana i fins no fa gaire a cost de la gent que estem a Catalunya. I venien aquí, i venien ells, i venia la família per intentar tindre intervencions sanitàries que potser o a la seva autonomia no la podien tindre o bé la tenien d'una qualitat pitjor. S'ha fet una massa, vull dir que hem tingut veritablement no un cafè per a tots, cafè, croissanets i ensaïmades. Aquí hem tingut una cosa que ha sigut excessiva. Quan ha vingut la situació que tenim actualment no tenim més remei, però això agradi o no agradi, ens ho hem de posar, no pas de retallades, perquè és un terme que potser trobo que ha sigut excessivament utilitzat i malament utilitzat, i a més qui talla i retalla fa un acte agressiu. No, hem de racionalitzar veritablement la sanitat vers una major eficàcia i eficiència, i això sí que és una feina que o ens hi posem tots o no hi podem suportar el sant. Això no es podrà augmentar, vull dir, arribarà un moment que sí que tindran que haver-ne situacions com estem tenint d'improvisació, perquè el tema estava tan complicat i tan difícil que s'ha tingut que fer ràpid i de vegades malament, que això sí que jo entenc que moltes vegades aixequem polles, però o racionalitzem el model i el fem d'una manera bastant més austera, establim determinats nivells de qualitat de sanitat, la més fonamental, la més bàsica, però no, evidentment, una tan absolutament barroca, que és un model que tenim en aquest moment, tot i de tot per tots, no, ha de ser el fonamental per tots, i la resta ha de ser una cosa que veritablement es racionalitzi i, evidentment, ha d'haver-hi una aportació. Si no, no es podrà, vull dir, el futur està ja escrit, vull dir, no és un futur previsible, és un futur cert. No hi haurà possibilitats de tirar endavant. La sanitat, si no, tindrà que continuar fent coses que de vegades són veritablement doloroses per al ciutadà. Clar, jo t'agraeixo que hagis dit això, que és un dels sistemes millors que n'hi ha, perquè n'hi ha molta gent que diu no, perquè el sistema alemany o francès o tal, dic no, aquí tothom té, tothom, i a més fins ara amb el Real Decret Llei que porto aquí, ara amb el Real Decret Llei aquest no es podrà venir a fer turisme sanitari o sobrepassar-se, per dir una manera, de la targeta sanitària, no? I perquè el nostre model és molt bo, o sigui, el nostre sistema sanitari com especialista és molt bo, però com tu dius s'ha de racionalitzar, no? Perquè també l'administració tot, o sigui, no és... Jo trobo des del meu punt de vista, que no sóc empresària de cap empresa vinculada al món sanitari, sinó des del punt de vista de la gent del carrer, trobo com si fos un gegant que només els peus, diguéssim, som els professionals adequats. Jo ho veig molt hipertrofiat administrativament. Al millor no, perquè clar, si tu dius, com és que n'hi ha aquestes llistes d'espera, com és que al millor n'hi ha molta gent, com has dit tu, que no ha d'estar-hi,
No ho sé, no ho sé. Segurament, Sí. la meva opinió és que la gent del carrer ens hem de sensibilitzar, és a dir, hem de fer un ús racional de les coses i del món sanitari. Costa molt la sanitat, és a dir, tots volem tenir-la de forma gratuïta i és just tenir-la de forma gratuïta, però cal estar sensibles a fer un ús correcte i és molt possible que no l'hem fet en el decurs d'aquests anys. I aleshores jo diria que una de les coses importants és de part de l'administració fer una bona gestió, una bona gestió de la sanitat i el model català, que és el model públic-privat, és un model que pensem que és un excel·lent model, és a dir, l'administració sanitària és la que ha de fer la planificació, ha d'establir les coses com han de ser, les ha de controlar i després qui ho ha de gestionar són aquelles empreses que saben fer-ho, és a dir, amb la gestió empresarial correcta, que és el que s'ha fet a Catalunya durant molts anys. I pensem que això és bo, és a dir, cal un ús molt racional, que la gent siguem tots molt sensibles com a usuaris, perquè tots volem rebre, és a dir, si abusem després, el pacient de la pròtesi de cadera haurà d'estar en comptes de ser intervingut al cap de 2 mesos, al cap de 8, i això són molt temps per estar sense poder deambular, sense poder caminar una persona. És un exemple, És a dir, que hem de ser sensibles i posteriorment hem de fer una bona gestió, d'una forma molt simple, S'ha d'intentar buscar un cost-eficiència òptim. I en aquests moments és veritat que degut a tot el que és la hipertròfia que hem tingut i l'accés d'atenció i de cartera de serveis és inassumible. El ciutadà té que ell mateix empoderar-se i saber de la seva pròpia salut i cuidar-se de la seva pròpia salut. Saber quines són les coses que sí que són necessàries acudir i quines altres són coses banals que potser no fa falta anar a un servei d'urgències d'un hospital d'aguts. Igual pot anar al CAP o igual pot anar a la farmàcia o igual hi ha situacions on tots sabem un constipat lleuger no és necessari anar a un servei d'urgències d'un hospital de tercer nivell i en aquests moments ens estem trobant que aquesta situació es produeix. Clar, és una mala utilització dels nostres recursos amb uns preus realment altíssims. La gent això no ho sap i clar, no hi ha una manera fàcil d'explicar-los que això ens està portant a una situació molt difícil de poder tirar endavant el sistema sanitari nostre. A veure, jo en certa mesura diria que traslladar la responsabilitat al ciutadà tampoc és estrictament justa. Nosaltres venim d'aquesta situació de disbauxa en el qual tot era meravellós, Espanya va bé, ens hi trobàvem en una situació de joia continuada i a més sense fi. I en aquella postura estàvem tots. També estava el sistema, era un sistema evidentment embogit, que jo, que sóc gestor d'un centre de rehabilitació, de vegades em deixava sorpresa. Es permetien reclamacions, queixes, exigències de l'usuari que eren insostenibles, però que el mateix sistema afavoria perquè en teoria se'ls tenia que donar gust per tot i de tot, amb una perversió, perquè l'usuari arriba un moment que ni tenia consciència i estava amb l'espiral terrorífica de poder exigir. De cop i volta decideixen, perquè al principi no ho volien saber, però decideixen que de debò hi ha crisi. Al moment que es donen compte que de debò hi ha crisi, tenen que fer una frenada molt dura, que evidentment aquesta frenada molt dura canvia totes les directrius. I el pitjor d'aquesta frenada dura, perquè ha sigut una frenada dura i una refrenada i una contrarrefrenada, perquè no ha sigut només una aturada en sec, sinó que ha anat derrapant tot aquest tema, ha estat guiat en moltes ocasions d'una manera molt improvisada. Tu mateix has fet esmena del tema de l'euro per recepta. Aquest tema de l'euro per recepta és un tema que va caure en un moment determinat des d'una determinació concreta. Jo, que tinc contacte també amb farmacèutics, deien que no sabíem ni com fer-ho, ni com aplicar-ho, ni de quina manera ho tenien que fer perquè no hi havia directrius. Però és que jo, que en contacte amb CatSalut, també m'ho deien. Em deien que nosaltres encara no tenim implantat el sistema informàtic ni sabem com fer-ho. A veure, és dur
és dur conduir, evidentment, un cotxe que veritablement està amb els mínims de reserva de gasolina. És molt dur, sobretot si tu no pots anar a reposar gasolina en la següent gasolinera i sempre vas amb aquella llum vermelleta que et va posant molt nerviós. Però si a més no tens ni mapa, no tens ni guia, no tens opcions de saber si la direcció del teu cotxe és fiable o no és fiable, és veritablement molt més dur. I potser el que sí seria d'agrair, si pot arribar, és que, a veure, tots som conscients que han de fer una visió renovadora d'optimització de recursos. L'únic que demanem és que comuniquin cap a on volen que anem, perquè nosaltres hi anirem, perquè seria molt tonto no anar, molt ingenu no anar, però si ens ho comuniquen ens planificarem, les empreses ens podrem planificar i gràcies a això ens hi podrem trobar en situacions que no tensin encara més la corda cara als nostres treballadors i cara sobretot als nostres usuaris. No és just tindre-li que dir un usuari, vostè en aquesta prestació ja no té dret i al poc temps que et vinguin i et diguin, però és que a mi sí que m'han dit en tal estament de la xarxa que si tinc dret, tindré que tornar a trucar, tindré que tornar a col·locar-te per saber al final com acaba. I les directrius molt més clares, i amb això Maria Lluïsa suposo que també coincidiràs, són les que ens ajudarien a poder portar una línia molt més clares i més previsibles, plans de 6 mesos o un any, que aquestes coses no t'arribin de vegades en notificacions de 5 o 6 dies i a més en situacions potser ja de precari. Que t'ho poguessin, i tu preguntes per què no t'ho diuen clar? Clar, la resposta és molt dura, és que potser ni ells mateixos ho saben i no ho saben perquè no ens oblidem, estem en una situació de dependència de Madrid i Madrid, evidentment, Espanya de vegades decideix coses que tenen tot de càstig per Catalunya que són tan sorpresives que no et permeten tindre possibilitat de moviment, vull dir que això també hi és. I tant que sí, problemes de tresoreria molt importants, que estem en aquest moment aguantant les empreses. Estrictament privada, per tant, jo no aquest problema no el tinc perquè és estrictament privada. El problema nostre és navegar amb els preus que paguen les mútues, que és molt baix. Llavors aquí sí que tenim el problema de fer una economia molt acurada per poder sortir-nos endavant. Per tant, són problemes molt diferents, però sí que és cert que és dificultós en aquests moments. És dificultós per tots, perquè també estem patint retallades amb preus molt més baixos dels que es té la gent que teniu concertades, per tant és molt més complicat encara. O sigui que a pesar de tenir preus més baixos, tenim retallades. Clar, nosaltres tenim un problema de tresoreria, és diferent, però també la problemàtica és sobre. Nosaltres tenim un gran problema de tresoreria. La Generalitat té un problema de tresoreria, de demanar els diners a Madrid, i aquests diners arriben tard. I aleshores amb pagaments de nòmines molt importants a darrere. Això és duríssim. No previsades, a veure, en el període de l'últim any i mig hem tingut que com a empresàries enfrontant-nos amb qüestions sense preavís i sense possibilitat sobretot de planificació, que és el que jo li demano, que ens comuniquin, ens expliquin i nosaltres planifiquem. El que no pots fer és en una setmana de temps organitzar-te, però hem passat com 4 crisis importants des del sector públic, que han sigut d'entrada una retallada de tarifes, ens han fet sobre un 15% de les tarifes pactades inicialment en contracte públic i obtinguts en partir de concurs públic. Després ens han baixat l'activitat, ens han dit no podeu agafar aquest volum de gent tot i que també la teniu pactada, i després ens estan en aquest moment fent a veure, jo estic convençuda que sense una intenció lesiva, sinó amb un problema veritablement pressionats per la tresoreria real que reben, s'estan fent veritablement una situació molt arriscada de supervivència perquè d'hora en hora es dediquen a retrasar el pagament de la totalitat del que tu tens ja planificat, que ja té una demora natural de 3 mesos i estan jugant de vegades amb els 90 dies, amb els 120 dies, a vegades més, i clar, tot això les empreses que tenim concurs guanyat, com el cas de la Maria Lluïsa del meu, doncs evidentment et fa estar en una situació dura davant del que puguin ser crèdits bancaris. Els crèdits bancaris tampoc són amables, amb la qual cosa tens que anar sobrevisquent d'una manera de vegades en el fons jo penso que la crisi econòmica d'aquesta qüestió de lo que són els estaments públics l'han traslladat a l'empresa privada. Sí, I l'empresa privada malauradament la té que traslladar al treballador. I el treballador, quan n'és conscient de que en un moment determinat no tindrà la seva nòmina el dia que l'espera,
no se sent gaire feliç. I la resposta que faríem tots, jo la primera, seria tindre una relació amb el meu producte de treball, que en aquest cas és l'usuari, bastant més eriçada. I val a dir que jo de vegades, els professionals que jo responc, que són els meus, els admiro perquè tenen actitud de servei i veritablement són molt curosos. Clar, quan tens un retras en els cobraments de 3 o 4 dies, vale, però quan estàs cobrant a 10 o 12 dies de la data d'ingrés de la teva nòmina i l'empresa et diu és que no puc entrar en més línies de financiació perquè se'n menjaran els bancs, doncs evidentment la cosa acaba sent tensa. I això amb empresaris, almenys el meu cas, que per mi el més important és el meu treballador i pagar les nòmines és el més important, no es necessita anar gaire a SAD ni tindre grans coneixements tècnics per entendre que això és un principi bàsic. Et mina molt l'energia empresarial, penses demà i torno, però jo no ho estic fent bé, i no estic fent bé perquè no pago a la meva gent, perquè no em pagaran a mi. Això és lo dur. Si planifiquéssim, si almenys es posessin davant dels empresaris i ens diguessin, miri, durant aquest any la broma anirà d'aquesta manera, i això són tots, i anirà així, i així, i no es moguessin del guió, sapiguessin, un guió molt dur, tot lo dur que tu vulguis, de terror, de pel·lícula de terror, ok, però sapigués on tens que anar a parar, jo almenys em veuria capaç de dir busco aquesta sortida, busco aquesta altra, però és aquesta improvisació, el que almenys a mi personalment, més que això se m'està fent, tot i que comprenc que s'ha de retallar. El que no pots arribar a casa doncs, amb aquesta sensació de dir com anirà? No ho sabem, què passarà? No tenim ni idea. Aquesta incertesa et comporta molt risc, molt criteri de risc. Si em permeteu, fem un tall per la publicitat, per el missatge dels nostres patrocinadors i tornem. En momentos como este, entiendo a mi padre cuando quería pasar más tiempo conmigo. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Que s'ha fet el cas del polític és un servei a la comunitat, en el cas del funcionari és un servei públic. Él ocupa el puesto de delegado territorial de la ONCE en Cataluña desde hace poco tiempo, en sustitución de Teresa Palaí, que además... En canvi, per exemple, ens estan una mica els accidents de trànsit. Estem notant que la gent està una mica més estressada, que a vegades pel fet de canviar d'autopista de... Us trobeu al seleccionador per una persona nova a l'empresa, com encara aquesta persona... De demanar, quan hi ha moltíssimes comunitats que són receptores d'aquesta solidaritat que ha tingut sempre a Catalunya, que poden... Competentes, professionalment. Fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa, llum, gas, persones... I estem una altra vegada aquí. N'hi ha un tema que s'ha parlat molt i es parla molt i toca molt al cor quan es parla d'aquest tema, que són les receptes que han de pagar els pensionistes. Això és d'acord que va amb un baremo, segons el que cobra el pensionista. Però clar, dius, el pensionista si cobra 400 euros al mes per sortir cap endavant i ja ha de pagar, d'acord que el 80% de les receptes que es fan són per a gent pensionista. Saps? Clar. Però clar, dius, com pot sortir aquesta gent? No seria més adequat que els que guanyin més paguin més? No? Al cap i a la fi, és que al cap i a la fi també anem a tenir gent més gran, cada vegada tindrem més gent més gran i
Com mantindrem tot això? Clar, que és un problema que cada cop, afortunadament, vivim més anys, i aleshores tenim més pluripatologia, que vivim més anys i tenim més coses, i per tant cada cop el Departament de Salut ha de crear més elements, no?, per poder atendre tota la població. Però sí que és cert que aquest tram de la població que és el pensionista hem d'intentar, penso, i aquesta és una funció del Departament de Salut, que sigui no el més afectat amb tot el tema de retallades. Per això és la dificultat de fer retallades en aquests moments. És a dir, en aquests moments ha sigut el tram de les receptes, properament el copagament afectarà les pròtesis, el transport sanitari, i és un tema que ve del decret de Madrid. I per exemple, en el nostre cas, el 80% dels nostres trasllats són de gent gran, de gent pensionista. És a dir, la gent que va amb ambulància és la gent gran. És a dir, tot aquest tipus d'elements, i al final passa amb tot. És a dir, que va més al metge, la gent que va a visitar-se perquè té alguna malaltia, i als 20 hi ha pocs pacients, als 40 hi ha alguna més, i als 70 i als 80 són els usuaris habituals. Clar, és això, que cada vegada som més grans, o sigui, n'hi ha un número major de gent més gran que no és productiva, clar, que fa ús de totes aquestes necessitats, perquè són necessitats, clar, i el sistema diu, com s'aguanta? És molt difícil. És molt difícil, perquè si a més n'hi ha molts aturats... Perquè estem parlant de la cronificació dels pacients. I no només tenen una malaltia crònica, en tenen més d'una a partir de certes edats. També és veritat que tenim malalties cròniques de pacients joves que abans és evident que no es cronificaven, però que ara podem tenir malalties oncològiques que les podem fer cronificar i que no arriben a tenir cap més efecte que una cronificació durant molt de temps, malalties víriques com les hepatitis, com els sides, com tot això, que són malalts joves crònics, pluricronificats moltes vegades, perquè se'ls van afegint patologies. És cert que l'euro per recepta sí que agrava amb un percentatge de gent que té problemes. També penseu que no tots els pensionistes cobren ni 400 ni 600, hi ha pensionistes que cobren 1.700. Potser els trams s'haurien de fer segons el que cobres, perquè hi ha gent aturada o gent en situacions de monoparentals, que és una mare amb 2 o 3 fills amb uns sous molt baixos, i aquesta senyora potser té més problemes per arribar que el jubilat que està cobrant 1.700. O sigui que s'han de fer uns trams molt acurats. No tan sols mirar els pensionistes, hem de mirar la societat. En quines necessitats estem i què és el que realment fem. Jo crec que és més cap aquí, perquè clar, pensions varien. Hi ha pensions de 1.700 euros. Sí, però també n'hi ha... Aquesta llei ho contempla. Això també ho té la gent. Sí que ho contempla. N'hi ha trams. S'han de fer els trams. I els trams també, jo crec que s'han de mirar amb la gent que no té la possibilitat de treballar i estar en moments baixos, o amb la dona que té 3 crios i està sola. Clar, s'ha fet per trams, més que per situacions concretes de pensionistes o per trams. Jo amb això voldria afegir 2 coses. A veure, la cronicitat és un fet que veritablement grava molt la sostenibilitat del sistema. Això és una evidència. La cronicitat de la gent gran, evidentment, és el percentatge. Molta persona gran és crònica. Ara, potser ens hauríem de fer una pregunta que no és d'immediatesa, però sí que és una pregunta sèria. Per què hem arribat a tindre una gent gran que té aquesta tendència a la cronicitat? Què es podria fer, veritablement, perquè la generació actual, però sobretot les venideres, que seran generacions grans, jo aviat estaré dins d'aquest col·lectiu, no estem tan malalts. Hem de tindre una bellesa potser més saludable. Potser s'ha d'invertir, s'ha de treballar, s'ha de conscienciar amb la possibilitat de que fer-te gran no vol dir estar malalt. El ser una persona gran no vol dir que ets una persona malalta. Tindre edat no vol dir que no és una malaltia, és un estat. Igual que ser adolescent no és una malaltia, a vegades és una mica una bogeria, però no és una malaltia per definició, i evidentment el ser una persona adulta no implica immediatament que tinguis que tindre un estrès i una patologia depressiva. Estàs en una edat adulta
Llavors, com aconseguir ser gran i no estar malalt? Aquesta potser és una de les qüestions que la sanitat, si vol ser sostenible, s'ha de plantejar. Tornant una altra vegada al criteri de conscienciació. Si nosaltres fem a la gent gran conscient de que pot tindre una bellesa, evidentment amb drets i usos, però amb una salut cuidada des d'un bon principi, potser aquesta cronicitat no és tan extesa. I és evident que nosaltres amb el centre de rehabilitació hi veiem moltíssima gent gran que malauradament no ha fet cap tipus de cura del seu cos, i clar, arriben a unes edats que veritablement estan molt espatllats. Si aquesta gent hagués fet potser una visió més a llarg plaç i s'hagués cuidat i hagués tingut potser més cura de la seva salut, fent potser esports, gimnàs, etc., potser no es trobaria en aquella situació tan anquilosada com nosaltres els tindríem de veure. I moltes de les persones que ara estan patint molts problemes fisioterapèutics no els tindrien, vull dir, serien persones evidentment que no tindrien que anar a recórrer a un servei sanitari. I com poso aquest exemple, que és del meu abast més directe, també ho puc extrapolar amb d'altres formes de veure la vida. En el fons, si volem una sanitat sostenible, el primer que li hem de dir a l'usuari és cuida't, perquè el sistema no et podrà cuidar tant. Per tant, cuida't tu. Espavila per cuidar-te. Intenta ser saludable, portar una vida més saludable, perquè el sistema no et podrà cuidar fins a aquell punt, evidentment. Si no et deixes, probablement no necessitaràs tant del sistema i el sistema podrà fer front a aquelles persones que veritablement tinguin una malaltia més objectivable. Molts dels crònics són crònics perquè veritablement no han tingut unes pautes vitals, evidentment, de cura. Jo aboco molt per totes aquestes polítiques preventives de conscienciació, de que el propi usuari comprengui de que el seu cos és la seva propietat i és ell el responsable d'aquesta situació de salut. No traslladi, això ha estat molt evident, aquesta responsabilitat de sanació al sistema, sinó que ell ha de mirar d'estar sa, perquè el sistema no té obligació de tindre'l sa. El curarà quan no ho estigui, però és ell el que ha d'estar sa. Sí, perquè hem passat uns anys, ja per acabar, hem passat uns anys que hem pensat, ja ho faran per mi, i en tot, no? I clar, quan ens hem aixecat dintre d'aquest mare magnum d'aquest caos, per dir-ho d'una manera, clar, i toquen el que és la salut, la sanitat, això fa molt de mal. Però clar, és que també la sanitat estava en un sistema amb una bombolla, per dir-ho d'una manera. No tots estaven en una bombolla, o sigui que mai tornarem a tenir el que teníem sense... Era una pulsera del todo incluïdo. No teníem que tenir cura nosaltres de nosaltres mateixos, perquè ja hi havia gent que tenia cura de tot el que ens passés. Necessitarem un esforç que no hem estat... Els hàbits saludables i, a més, doncs, evidentment, ens hem d'aprendre a l'autocura, en certa manera, a les coses benignes, que de tota la vida sempre ho havíem fet. I de cop i volta, que és el sentit comú, l'hem perdut i hem començat a per qualsevol cosa, utilitzacions irracionals de totes les mesures sanitàries que hi hagi. O sigui, un cop al cap d'un nen petit i et demanen una ressonància. Doncs no, si només és un cop al cap i no hi ha hagut res més, no fa falta. Tots ens hem pagat cops al cap de petits. Hem de veure quina intensitat ha tingut el cop al cap. Sí, un ús racional dels mitjans. És l'ús racional dels mitjans. Un hospital al costat de casa? Doncs segurament no fa falta. Un hospital fa falta on té que estar. Unitats d'atenció de curta estada per observació, doncs si tens un hospital a 5, 6, 7 quilòmetres, potser no fa falta. I si no en tens un i en tens 3, doncs encara fa menys falta. És potser racionalitzar tot el sistema una mica. I també nosaltres, saber que nosaltres tenim que tenir el compromís en nosaltres mateixos, de nosaltres. Que és una redundància, però que és una redundància certa. Tot el que et passi no hi haurà 50 persones al voltant teu per veure en quin moment necessites utilitzar el què. Tu també has de saber què és el que necessites. Correcte. És la racionalització total de la sanitat, però de la sanitat i de la vida normal. Normal. Clar que sí. És el sentit comú. Sí, és com entendre
a l'ús racional que s'ha de fer de les coses. No podem tenir 5 serveis de cirurgia cardíaca oberts les 24 hores, ni 5 de neurocirurgia. És a dir, és lògic que es centralitzi com es fa en altres països del món. És a dir, i aquest tipus de coses s'han d'entendre perquè hem de tenir lo necessari, lo més important és que absolutament totes les patologies estiguin ateses, però no cal tenir-les al costat de casa. I això no és culpar el client-pacient, ni molt menys. Això és simplement una mala utilització que hem fomentat tots. Vull dir, tots. Això ha sigut un problema nostre, de tots nosaltres. Hem tingut una sanitat molt bona que ha permès amb una cartera de serveis molt extensa fer tot a qualsevol moment i a més amb immediatesa al costat de casa, i això ha fomentat un desequilibri important amb l'atenció dels serveis. Tinc un encostipat perquè me n'haig d'anar al cap, me'n vaig a l'hospital com un moment i a més em faran una placa. Doncs potser no tocava. Potser tocava en el cap i... Posar el fonendo només, que et posin el fonendo, que t'escoltin. Fer la base de lo que és la medicina. I potser és això. També per no tenir problemes els metges, doncs escolta, mira, com ha vingut 2 vegades, doncs li farem un tac o li farem una resa o li farem... Si no fa falta, per no tenir més problemes no fa falta que ho facis. Racionalitza el que realment s'ha de fer. Aquest pacient ve d'una privada i tenim la mateixa central de radiologia nosaltres que ells, però li repetirem la radiografia. Per què? Si et porta la radiografia i els que te l'han fet són els mateixos, de diferent lloc, però els mateixos, per què necessites tornar a fer la radiografia? Racionalitzem, bàsicament racionalitzem i potser necessitarem fer menys coses. A veure, jo voldria dir una cosa. Acabem de vindre d'una reunió molt interessant. Hi ha hagut una persona que ha portat un punt que jo crec que consensua tot el que has posat aquí i a més ho sintetitza d'una manera molt clara. Som un país en aquest moment que en diuen que tenim el 25% de la població activa a l'atur i som el país d'Europa que tenim més atur de tota Europa. Això és un fet objectiu, una cosa que és així. I a més som el país que tenim la sanitat millor i més universal de tota Europa. No s'aguanta. És insostenible. Si no n'hi ha producció, és impossible que s'aguanti això, no? Si no s'aguanta ens caurà a sobre. I en el moment que caigui ens pot veritablement fer molt de mal. O intentem aguantar-ho entre tots, racionalitzant els medis amb eficàcia i eficiència, o penso que això veritablement no hi haurà manera de que tiri endavant. I és un fet objectiu. Molts aturats, no producció, sanitat pública universal, no es pot. No, per la regla de 3 això és impossible. És impossible, per una regla clara, no es pot. Per tant, abans que això sigui una situació més greu i més dura i amb visos d'hecatombe, posem-nos a pensar com li donem la volta entre els que sí estem produint perquè aquesta sanitat universal es vagi mantenint en cura i en criteri. Si no, no tirarem. Sento que va catastrofista, però ho veig claríssim. No, però jo us agraeixo que esteu aquí comentant tot això i que doneu la vostra visió, perquè així fem un moment de reflexió tots plegats, de com ens podem sortir d'això. Que sortirem. Que sortirem. Escolta'm, treballarem per sortir. Però clar, com dius tu, amb més eficiència i eficàcia, sense deixar treballant a les empreses privades, amb una gestió millor de l'administració, això sí, i tots nosaltres fer-nos la idea de que el que teníem, desgraciadament, ens costarà molt tenir-lo. I l'altra cosa que tenim que tenir molt clara i que a vegades sembla que ens falla la memòria és que des de sempre el sistema sanitari català és públic. Si el dia que el privat ensopegui i caigui, caurà sobre el públic. I en aquests moments és entre un 30 un 33% de la població. Per tant,
Si no, n'hi haurien tantes mútues. Bueno, és veritat. Clar, a veure, si no, no tindríem molta gent una mútua per això, privada. I tot això són costos que el sistema sanitari públic que s'estalvia, perdó. Correcte. I s'estalvia. Cuidem-ho hem de també. fer publicitat, però cuidem la gestió... Hem parlat de cuidar el públic. No, però cuidar el privat. Jo és el que deia, el privat s'ha de cuidar, perquè al cap i a la fi és el productiu. Clar, està clar que s'ha de cuidar les empreses sanitàries catalanes. El sistema privat funciona millor que el sistema públic. Cost, eficiència. Sí, perquè si no es tancaria. Perquè el privat quan no funciona es tanca. Indudablement. Bueno, perquè hi ha gestió empresarial. Hem de cuidar aquesta xarxa empresarial catalana sanitària, que és el tema del tema. És precisament que jo crec que tot l'empresariat, que aquí hi ha 3 persones representant, però tot l'empresariat català que està en el món de sanitat no té una postura contrària a aquest portar entre tots aquest esforç, vull dir, al revés, en tenim veritablement un gran interès de que entre tots tot aquest esforç es porti d'una manera conjunta. No ens hi veiem en faccions en contra de les situacions estatals o en contra dels estaments. Sempre que se'ns ha cridat, se'ns ha demanat la nostra opinió, sempre hem tingut una postura molt entenedora, mai ens hem posat a buscar solucions absurdes, i quan hem tingut que fer una conscienciació, un esforç, una línia d'estalvi, una línia de millora, entre tots i entre totes les reunions que s'han portat, hem intentat veritablement tirar pel bé, pel dret i per al tirar endavant. No hem tingut postures negatives en contra. I això sí que és un punt d'espurna, perquè això vol dir que tant en el món empresarial com el món de govern tenim molta conjunció d'acció en conjunt. A veure, seria terrorífic que per una banda el món empresarial estigués en contra de la normativa, la legislació, i el govern estigués en contra del món empresarial. Llavors sí que seria un divorci que veritablement ens hi portaria un caos. Però en general, tot i que de vegades poden haver-ne hagut situacions de crispació, s'ha intentat entre tots comprendre que no estem fent forats amb macarrons, tractem a pacients, estem davant d'un material molt sensible i tenim l'obligació entre tots de tirar conjuntament al carro, i això... I hem de tirar al carro la sanitat del nostre país, és evident. Indudablement. En aquests moments és molt important tirar endavant la sanitat del nostre país. Si em permets, Emma, és el tema de fer aliances, és a dir, la nostra obligació com empresàries és aportar a l'administració les formes, és a dir, ser imaginatius a fer efecte de tirar endavant situacions que a vegades són molt complicades, però ens toca fer-ho i ens hem d'ajudar, no toca més, perquè el nostre objectiu és que els nostres pacients siguin ben atesos. Aquest és l'objectiu. De fet, tenim 2 fronts. Una, evidentment, tractar molt bé els nostres treballadors, tindre evidentment tota la gent que treballa per nosaltres bé i molt ben tractar-la, no augmentar aquestes bases d'atur, i al mateix temps en tenim evidentment compromís amb el producte, que hi ha molta empresa que no té aquest compromís amb el producte, pot abaratir el producte, pot manipular el producte. Nosaltres no, el nostre producte és un pacient, és el més delicat que en tenim, i la nostra producció va dirigida a treballar sobre un material, i m'enteneu el terme en carinyo, amb un material que veritablement és un ésser humà, que té una patologia i que hem de cuidar molt. Per tant, només tenim una possibilitat, que és una actitud, evidentment, de donar servei. Som, evidentment, un sector de servei sanitari dirigit a que el que fa el servei, que és el nostre treballador, estigui bé, que és un compliment molt seriós. Per Déu, els empresaris ens hem d'aixecar tots els dies de la setmana, les empresàries, amb una obsessió absolutament paranoica, i és no posar una persona mai més a l'atur, vull dir, ni una més, això s'ha acabat, jo em m'he d'ocupar de que els veus mai, i al mateix costat el nostre producte cuidat com si fos la cosa que és la més delicada, que és un malalt. Tenim una gran sort. Els treballadors sanitaris són gent molt responsable, això és veritat, i sempre estan on tenen que estar. Per això la nostra sanitat, en tots els problemes, surt endavant. I molt ben preparats. I treballarem perquè surti endavant. Moltíssimes gràcies. Us sembla? Ho deixem aquí perquè podríem estar tot el dia parlant d'aquest tema tan interessant i tan peliagut. Moltíssimes gràcies a totes 3 per
per venir a la tertúlia i donar el vostre parer, i espero veure's una altra vegada. Estem encantades. Gràcies a tu. Fins la propera. Moltíssimes gràcies. Gràcies.